Com defineixes l'espectacle Llum? L'espectacle el que recull és cançons i poemes que són reivindicatius, diguéssim. Estan fets la selecció, el repertori està fet a partir de diferents autors, de tant catalans, molts, la majoria, com de fora, o també de Xile i de molts llocs, intentant recollir com que aquesta capacitat de lluita i de reivindicació és com global, no? En tot el món sempre hi ha hagut aquesta força del poble per lluitar les causes més nobles pels drets humans i al final tot va enfocat cap al concepte de la llibertat. Per què vau pensar en aquesta fusió? I vam pensar que el so de la cobla és molt característic de la música catalana i el cante i la forma de cantar flamenca i la cobla en principi estan com molt allunyats, però en aquest espectacle es pot veure que a nivell sonor i musical, inclús cultural, és un nexe. No? Ha estat fàcil fer efectiva la fusió entre cobla i flamenc? Doncs ha sigut molt més fàcil del que es preveia, sí. Perquè, a més, una feina importantíssima eren els arranjaments per fer que aquests dos mons es poguessin comunicar i poguessin anar com en la mateixa direcció. Llavors el Vicenç Martín ha fet uns arranjaments que són molt bons, són sublims, i crec que això facilita que sonorament, musicalment, el que l'espectador quan ho veu no s'estigui plantejant què està passant a nivell de gènere, de musical i tal, sinó que tot, quan vens amb les orelles obertes, que es diu, tot t'entra molt fàcil i s'entén perfectament.